amb Lucía Delgado, que és portaveu de la PA. Senyora Delgado, molt bon dia. Molt bon dia, què tal, Thaís? Molt bon dia. Bé, escoltàvem ara la ministra Raquel Sánchez, parlava de seguretat jurídica i de les garanties que ofereix aquesta nova llei. No sé si vostès tindran la mateixa opinió i si pensen o no que és una bona llei que servirà per garantir el dret a l'habitatge dels ciutadans. Doncs, malauradament, no. Justament el que comportarà aquesta llei és la mateixa inseguretat per les famílies que no poden pagar el lloguer, per les famílies que estan amb un ordre de desnonament o poden perdre la seva casa, i per totes nosaltres que realment no veurem ampliat el parc públic, que recordem que quasi totes les ciutats estan al 1,5%, no? Si ens comparem amb altres ciutats d'Europa que estan al 10%. Doncs crec que aquesta eina que estan presentant, que van presentar ahir, que com deies encara queda un recorregut i per nosaltres això és molt important, no? que es pugui rectificar, perquè si no aquesta eina quedarà en un paper buit, bàsicament. Què és el que sí que troben positiu en aquesta llei, si és que hi ha algun dels aspectes? I també m'agradaria que me la comparés amb la que tenim ara mateix en vigor aquí a Catalunya, que sembla que defensa més, no?, potser, els drets dels llogaters, perquè en el cas de l'Espanyola només s'aplicarà aquest índex de referència si el propietari disposa de 10 o més pisos. Per tant, molts dels pisos no estaran regulats ni amb un topall. Què hi trobeu a faltar? Bé, per un costat, si hem de posar alguna cosa positiva, és que ha sortit una llei, que per primera vegada és veritat que no, a nivell estatal, que això ja diu molt, no? que és la primera llei que s'ha fet a nivell de llei d'habitatge. Però, clar, per nosaltres, ara mateix, en la situació que tothom viu a la seva casa, encara que nosaltres sempre ho diem, no? Tothom està afectat d'una manera o una altra per l'habitatge. No? Ja sigui perquè té una hipoteca i pot canviar aquesta situació, com hem vist, no? Fa molts anys, no? Pujades d'Euríbor, no? Perds la feina i no tens mecanismes de sobreendeutament, no? A dia d'avui, encara que, no? Jo crec que és important recordar-lo, a dia d'avui, si una persona que té una hipoteca per la seva feina, per motius aliens a ells, sí, i el banc encara es quedarà amb la seva casa i li reclamarà un deute de per vida. La dació en pagament encara no ha estat regulada, amb tot el que hem patit i hem viscut durant els darrers anys. Doncs aquesta, per exemple, aquesta mesura tampoc la inclou dintre d'aquesta llei d'habitatge, amb mesures de desnonaments. Doncs no aborda tampoc mesures per fer front o prohibir els desnonaments. El que està promovent aquesta llei és que les persones que estan en un procés de pèrdua d'habitatge, si és perquè d'un petit tenidor, doncs, suspendre el desnonament 2 mesos i si és d'un banc o fons voltor, suspendre el desnonament 4 mesos, com si d'aquí, no? Si després de 2 mesos i 4 mesos la família tingués una solució. Això no existeix. Llavors, podríem aprofundir molt en aquesta llei, però realment és el que deia, no? Jo crec que el resum que hem fet des de la PA i altres col·lectius d'habitatge és que és una eina que no funcionarà, que realment no tindrà resultats per la ciutadania que està patint a dia d'avui, doncs no poder pagar el lloguer, que ha hagut d'ocupar perquè no hi ha habitatge públic a les nostres ciutats, que té un ordre de desnonament i que el continuaran desnonant. No, realment són situacions que creiem que es poden revertir, que aquesta llei té molt recorregut, i el que també demanem al govern de l'Estat que rectifiqui i que realment no menteixi a la ciutadania, no? Perquè escoltant la ministra Raquel Sánchez fent una ola a que realment aquesta llei garanteix el dret a l'habitatge, doncs no, senyora ministra, no el garanteix. I això ha de quedar clar, no pot enganyar així a la ciutadania, perquè quan una persona tingui un desnonament i vegi que aquest desnonament al cap de 2 o 4 mesos continuarà produint-se i es quedarà al carrer amb les seves filles, una mica de rigor, no?, i serietat.
Doncs ha quedat clara la postura de la APA. Lucio Delgado, portaveu d'aquesta entitat, gràcies per haver-nos atès. Anirem fent seguiment, evidentment, perquè, com dèiem, encara falta molt, ara comença tota la tramitació al Congrés, i veurem quina capacitat d'incidència té la societat en aquest text que ha presentat el govern espanyol i que, de moment, per exemple, a l'APA ja no li agrada i ja li troba moltes mancances. En seguirem parlant, com deia, que vagi molt bé. Bon dia. Bon dia, gràcies a vosaltres. Adéu.